farem una casa perquè podeu posar el cargol, l'arbre i les altres coses que hem anat fent. Comencem per un quadrat. Després hi posarem un triangle. Uns rectangles petits. I ara podem decorar. Unes ratlletes per la teulada. I uns vidres. Per la casa, el pom de la porta és molt important, si no, no podran entrar.